Infermeria també té un paper important a l'hora d'administrar els diferents radiofàrmacs que utilitzem a la medicina nuclear i especialment al PET. Hem d'identificar-lo clarament i hi ha uns dispositius automàtics que ens faciliten aquesta administració i permet que no ens irradiem tant a l'hora de manipular les dosis i el contacte amb el pacient. Una de les tasques importants que tenim a infermeria és a l'hora de preparar els radiofàrmacs PET perquè hem d'ajustar molt l'activitat que se li ha de posar al pacient en funció del seu pes i hem de triar bé el radiofàrmac escollit que està prescrit pel metge. Per realitzar aquestes feines el que tenim és una cabina de flux laminar que podem manipular i garantir de manera estèril i asèptica tot el producte, traient cada monodosis a cada un dels pacients que els hem d'administrar. També tenim adquirit un dispositiu automàtic per radiofàrmacs PET, que és l'Intego, i aquest permet utilitzar a partir d'un vial multidosis diferents pacients en el qual el tècnic o l'operador no s'ha d'irradiar en tot moment perquè tot això queda integrat dintre del dispositiu, blindat i plomat, es dispensen i s'administren les dosis a partir de cadascun d'ells.